Hola a tothom i benvinguts a aquesta segona part del vídeo Valls de Ripoll i Bianya. Comencem la filmació d'avui a la localitat de Prats de Molló, la Presta, a França. A la ruta d'avui retrocedirem els nostres passes fins a la localitat de Sant Pau de Segúries, on girarem a l'esquerra per prendre la C-153A fins a Sant Salvador de Bianya. Prendrem la Nacional 260 fins a Olot, la N260A direcció Vallfogona de Ripollès fins a arribar a Ripoll, on acabarem la filmació de la segona part i final de la ruta Valls de Ripoll i Bianya. Comencem! Trust, not run away. It was no time to play.
Final de la vall de Bianya i entrem al Parc Nacional de la Zona Volcànica de la Garrotxa. Olot, la ciutat dels volcans. Ciutat especialment coneguda pel seu interès natural i per trobar-se envoltada pel parc natural de la zona volcànica de la Garrotxa. És l'única ciutat catalana situada a l'interior d'un parc natural. Thank you.
Fins aquí la filmació del vídeo d'avui. Per finalitzar, recordeu, si us ha agradat el vídeo, cliqueu el dit amunt i també la campaneta, per així estar informats de totes les novetats que anem penjant. Moltes gràcies a tots i a totes i fins al proper vídeo.